Saps que a Tiana hi ha un monestir que neix d'una fusió medieval, té més de 600 anys i encara es manté en actiu? Doncs sí, i és aquest d'aquí, la cartoixa de Santa Maria de Montalegre. A Tiana, amagat entre muntanyes, hi trobem la cartoixa de Montalegre, un monestir on el temps sembla que s'aturi. L'any 1415, el papa Benet XIII crea Montalegre, unint dues cartoixes antigues, Sant Pol de Mar i Vallparadís a Terrassa. El rei Alfons el Magnànim converteix Montalegre en una autèntica potència, li concedeix jurisdicció pròpia, terres i privilegis que la situen entre les cartoixes més influents de la corona catalana-aragonesa. Aquí, els monjos mengen sols, treballen sols i només es reuneixen per les grans litúrgies i fins i tot els enterraments són anònims com a acte d'humilitat. Durant la Guerra del Francès, la cartoixa va ser saquejada per tropes napoleòniques i milícies locals. Va perdre obres, arxius i part del seu patrimoni. Vols que t'ensenyi l'interior de la cartoixa? Doncs escriu-m'ho aquí baix als comentaris i recorda't de compartir aquest reel per ajudar-me a seguir creant aquest tipus de contingut. Ens veiem, animals!